Ja tornem a estar aquí per mostrar-vos com podem millorar la nostra feina aprofitant les etiquetes que porta el Gmail. Primera qüestió, entrem al nostre compte de correu, a l'adreça de Gmail, i veurem com les etiquetes poden facilitar la classificació, l'arxivament del nostre correu. La primera qüestió és entendre que la web 2 ha permès l'arxivament de diferents documents no a base de carpetes o de directoris com fèiem habitualment, sinó a base d'etiquetes, etiquetant. On està la diferència? La diferència està en què abans cada document el posàvem en una carpeta, però si un document servia per a l'ADT i servia per a normalització, l'havíem de duplicar i copiar-lo i guardar-lo 2 voltes. Si el sistema d'arxivament no és per carpetes, sinó per etiquetes, el que fem és assignar a aquest document o a aquest correu, a aquest mail, l'etiqueta de direcció territorial, però al mateix temps també l'etiqueta de normalització, de tal manera que podem localitzar-lo a través d'un criteri o a través de l'altre. Així és com funcionen les etiquetes del Gmail. Si entreu a la vostra pàgina del correu, a la barra de l'esquerra, després de la safata d'entrada de missatges enviats, teniu una sèrie d'etiquetes que vos permetran classificar i ordenar el correu. Primera cosa que anem a veure és com podem crear-les. Les podem crear de 2 maneres diferents. La primera és des d'aquí baix on diu 4 més, si piquem a la fletxeta, es desplegarà una persiana on hi ha una opció que diu gestiona les etiquetes i una altra opció que diu crea una etiqueta nova. Ara tornarem. L'altra manera d'accedir és des de configuració. Quan piqueu dalt a l'esquerra configuració, s'obrirà el panell de control del vostre correu. I entre altres opcions teniu la de etiquetes. 1, 2, 3 etiquetes. Ahí teniu les que porta el sistema per defecte i les que vosaltres heu creat. Si voleu crear-ne una, etiquetes, crear una etiqueta nova, li posem DPP. Crear. Ja està. La tenim creada i la tenim organitzada aquí, col·locada al seu lloc per ordre alfabètic. També es pot fer des de la barra de l'esquerra. Crea una etiqueta nova, li posem el nom, DPP, d'acord. Ja està. Heu vist que s'ha incorporat per ordre alfabètic les que tenim ahí. Molt bé, aquí estan totes les etiquetes que jo tinc. Jo he creat totes aquelles que necessite per organitzar el meu correu. En tinc una que diu assessoria, una curs, una cursos d'estiu, doc, DPP, que és la que acabem de crear, DT Alacant, estatge d'estiu, lots, normalització, plurilingüe, relíquies, servei, tic-tac i tilc. Com podeu comprovar, aquelles que estan relacionades amb els grups de treball o la feina que fem. Com es gestionen les etiquetes? És tan simple com quan volem afegir una etiqueta per a poder localitzar després un correu electrònic, agarrem l'etiqueta que diu curs i l'arrosseguem fins al correu on volem. No, anem a posar, mira, hi ha un correu aquí d'Anna que diu autoritzacions. Seran plurilingües. Agarre plurilingüe i la molla on diu autoritzacions. Li he dit autoritzacions, està afegit ara al correu que va enviar Anna el dia 3 de novembre amb les autoritzacions que es van fer el dia 2. Però això, a més de parlar de plurilingües, a mi m'interessa tindre-ho classificat perquè és una feina que m'ha arribat des del servei. Per tant, a més de tindre-ho classificat com a plurilingüe, em pot interessar tindre-ho activat com a servei. Agarre l'etiqueta de servei i la porte fins a seleccionar el correu d'Anna. Ja tinc plurilingües i servei. Com podeu comprovar, tenen una miqueta de color, però poc. Anem a veure com les podem editar i com les podem fer de manera diferent.
Si piqueu damunt de cada etiqueta, si vos poseu al quadrat que té a l'esquerra cada etiqueta, veureu com s'activa un triangle que ens permet accedir al format d'aquesta etiqueta. Des d'aquí podem triar el color, canviar-li el nom, ocultar-la o suprimir-la. Com, si mireu, les tinc totes molt semblants, vaig a fer que la que li hem dit de PP tinga un coloret un poc més cridaner, per exemple, taronja. Molt bé, ara en tinc una de taronja. Si jo agarre i la pose aquí, li hem dit al correu d'Anna, està classificat per DPP, per servei i per plurilingüe. Les etiquetes es poden eliminar. Etiqueta DPP o des d'aquí o des de 4 més o des de la configuració del correu, jo puc seleccionar-li i dir el suprimir etiqueta, eliminar-la. Què passarà si suprimís l'etiqueta? Que suprimiré l'etiqueta, però no els correus que tenen l'etiqueta. Mireu. Voleu eliminar l'etiqueta DPP d'una conversa i suprimir l'etiqueta? Sí. És molt pràctic si sou constants. Si no, hem de recórrer a altres sistemes de classificar el correu o d'organitzar-lo. Però si sou personetes constants que cada dia assigneu almenys allò que vos interessa les etiquetes corresponents, vos resultarà després molt fàcil poder localitzar qualsevol correu. Per què? Perquè jo ara n'he posat al correu que em va arribar ahir, li he posat etiquetes, he classificat un correu només. La resta encara no ho he fet. Si li pique en la barra de l'esquerra a tic-tac, em mostrarà totes les etiquetes que tenen el correu tic-tac. Entesos? N'hi ha una altra opció que no hem comentat, que és la d'amagar les etiquetes. Amagar-les vol dir que no les fem desaparèixer, però deixen d'estar visibles durant el període que decidim. Alguna pregunta més a la secció FAQ del blog. Adéu.